Hola a tots, bones, benvinguts a Cardat Games. Aquí Neko amb el mando. Benvinguts al segon episodi de Bloodborne, en aquesta aventura emocionant on ens portarà. Aquí al meu costat Tokoro. Bones a tothom. Primer de tot, hauries de tocar-te amb les armes. Sí, no, malament anem. Puc intentar tornar. Encara no pots, encara no pots. No tenim armes encara, veritat. Encara no havíem arribat al primer enemic. Simplement havíem fet el personatge. Que... Arma dreta. Fijar, molt bé. Oh, puc fer voltaretes. Sí. Pots fer el que vulguis. Sí? Puc fugir? No. Va, vinga, bé, sou directe, que... I anem un enemic ben maco. I Botegarade. A veure quan dures. Toma. I enrere. Jo crec que a les taules, si esquivant les taules puc fer... Fa més no sé què servei a les taules, la veritat. Fa més no sé què servei aquestes taules. Home, mira, no em fa mal. Tu vigila. Que té les urpes molt llargues, aquest bitxo. Jo crec que el puc guanyar. Esquiva. Primera vez en YouTube que guanyo. Merda. Aprofita, va, que ara està quiet. Té, va. Ai, Fuig. ui, de què t'ha anat? Puc fer-ho. Puc matar-lo. Estamina. Ara. Sí, les taules m'estan ajudant, A mi sempre em fan més nosa. Si van bé els objectes sòlids, t'anirà bé el primer enemic final, obligatori. Home, és que res perquè... No anticipem abans, Merda. perquè... Ets vell. No, és que no he pogut... No, encara no. Joder, Joder, això és un bug del joc o...? No, cony, si no hi passaves. A mi no m'agraden gens els objectes sòlids. Home, les taules aquestes sí, m'estan ajudant, però... A mi sempre m'ha fet més nosa, vale, ets vell, Ja he mort. Però he fet la meitat de la vida que tenia. Sí. Com que aquesta mort és obligatòria, pràcticament, no farem canvi de mando. És part de la història, no... Continuarà No hi ha el Neko amb el mando i el mirant-me. Com quan era petit el meu germà jugava. Sempre m'ha passat això. Hauries d'haver demanat un segon mando. No, ja hi era, però igualment... Ah, ja hi era i no et deixava jugar. No, era massa petit encara. I aquí... Ah, estàvem fent una migdiada, tot era un somni. Sí. Despertem aquí... Estaves en un malson i ara estàs en el sueño del cazador. Tot molt lògic. Que maco. Home, almenys és una zona més lluminosa. Almenys una mica de verd. Encara que no. Sí, hi ha verd, hi ha un castellet. Sembla de dia encara que hi ha la lluna allà a l'oest, Mira un moment al voltant, un segon, cap a la dreta. Mira a la dreta. Hola, maca, què fas? No, a la dreta, mira-hi, cap allà. Però no hi vegis ara. Hi ha unes columnes. Sí. No, volia mirar una cosa, perquè més endavant del joc em pensava que no es veien. O sigui, pensava que aquestes columnes no es veien fins que no avançaves en el joc. No, per aquí no fa falta que hi vagis, perquè no, ja... Aquí no s'hi pot fer per res ara mateix. Va, d'aquí. Agafa les armes, Acceptar. cuchilla, hacha i bastón. A mi, personalment, m'agrada més l'hacha. I si pillo la cuchilla? Va, hacha. Té més força. Vinga. Ja la tinc. Aquest regalo. Un arma de fuego. El trabuco, no? Ataque con sangre. Trabuco fa menys, però... I té més vida, a més el trabuco. Però fa molt menys mal. I aquí? Quaderno? Un quaderno. Vale, doncs accepta el quaderno. Quaderno, ho acceptar. Tornem. Apreta la X, que si no et desapareixerà això. Tornem I a l'estada. abans de tornar, per què no treus aquesta caputxeta? Sí, així I aquí va les armes, de pas. veurem la... És que clar, ens hem tirat aquí tot un episodi sencer per fer el personatge perquè no es vegi. I no li has tret la caputxa? Tinc d'estral. Tot el seu temps, amb tranquil·litat. Trabuco equipat. I per això descobert no pot anar? Sí. Hòstia santa. Sí. Jo crec que ja el tenim. Personatge amb calçotets. Apa. Aquí estem. Que guapo que ets. Ara, d'una patacada ens trauran tot de vida. No? Provem a veure com va. L'idea és que no ens toquin. I els temps de càrrega que són generosos en aquest joc.
Això és perquè quan moris, que et doni temps de reflexionar per què ha passat. Fas una bona gallola, no? Te'n vas allà, te'n relaxes una mica, Exacte. t'alivies les tensions. Atún de cazador carbonizado. Sí. No sé si... Habituales, bé. El plumas de cuervo, eh? Aquest és el que veia servir jo a la meva partida individual. Voles? Què? Pots volar? No. I per què té plomes? Hòstia, que guapo que ets. Passa de llegir això perquè ja... I anem a per el gosset. Com t'ho faràs aquesta vegada? Se fija l'objetivo. Dispararàs o atacaràs amb arma de foc? Trabuco. Vinga. Esperar com he pillat el trabuco. Mort. Només has gastat 6 bales. Mira com l'he deixat aquí sobre la taula. Perquè operis. Hola, maco. Una abraçada? Que guapo Hòstia. que és. Molt bé, senyor. Si no apretes la X, no... Ara. Vale. 3 Vale. pocions. A l'esquerra hi ha més. Aquí, què em dona? 4 més, no? Em sembla. Aquí Dos. 2 pocions més. I em sembla que d'aquí ja no hi entra-hi pas I sortirem de la zona. de la clínica. I sortim. Aquesta porta de la dreta encara no la pots obrir. Hi ha 10 bales, mira. 10 En gasto 6, recupero 10. No, a Estic veure, en positiu. aquí cadascú ha de jugar com millor li vagi. Això està claríssim. Jo Té pràcticament no alguns dels vaig... calçotets a darrere. Jo pràcticament no vaig esperar cap cop a la meva partida individual, perquè no m'anava bé, però, com ja t'he dit, aquí cadascú juga com vol. Primer és bé, Baixem aquí. Agafa... Aquí hi ha 4 pocions. I aquest cavall no fa una pinta, no? Em sembla que... Algú bo no li ha passat, això segur. No, eh? Això són les... Sí. I aquí... Ei, bo! De què t'ha anat? Vale. Vale. Mort, mort, mort! Ah, ja està mort. Està... I una poció per mi. Aquesta porta no... A veure, vigilem que no... Aquí hi ha un cadàver. Ben fet. Primer mata els enemics i llavors, en tot cas, totes les palanques. Mort. El trabuc aquí potent. Merda, he fallat. Vaig venir que en aquesta partida haurem de pujar al nivell de mal del Trabuco. No, és simplement per avisar-los. Després ja... Sí, que te vaig atacar, no? Exacte. És un avís. Vigila amb mi que sóc perillós. Aquí hi ha una palanca. Suposo que l'hem d'apretar. Tinc les canes tallant el sang ja. No, a mesura que vas avançant en el joc, vas emplenant tot de sang. I no hi ha una dutxa? No et pots dutxar i netejar-te? Cada cop que vas en el sueño del cazador. I quan guanyes l'enemic final, per exemple la bèstia del clérigo, Sí. mentre et surt allò bèstia derrotada i tal, Hòstia. comença a ploure la sang. Ah, bé. És una bona cosa. Checkpoints, que aquí n'hi ha poquets. I ara m'hauria de netejar, no? No. Ah, haig de tornar al sueño. Sí. No es pot obrir. Haurem d'anar per l'altre cantó. No, no fa falta que vagis per aquí perquè no. Hablar. Oh, debes de ser un cazador. Y Et dona la además lámpara, no aquest. eres de por aquí. Soy Gilbert. También Una soy lámpara, extranjero. Ese extranjero, pues déjame abrir, ayuda. Yarnan tiene una forma especial de tratar a los invitados. Bueno, no creo que pudiera soportarlo si quisiera, pero estoy dispuesto a ayudar. Si es que puedo hacer algo. Pues ajuda'm. Este pueblo está maldito. No sé cuáles son tus intenciones, pero te aconsejo que te vayas rápidamente. Da igual lo No que sé per què, però em puedas sembla que hacer no desde puc el lugar, fugir. Los daños siempre serán mayores. Sí, només has de passar el joc. Sangre Ha de pálida, tancar-te doncs la... Pero si lo que te interesa es la sangre, deberías probar el que la iglesia monopoliza el saber sobre És on estava, no? La iglesia de la... y las variedades de esa. L'església de la sanació és els culpables de tot això que ha passat aquí. És on estava com a fer la transfusió a mi. Llamado No, tu estaves a la clínica de... Ah,
d'un de no sé qui ben bé. De Yosefka, em sembla que es diu. Registrar cuerpo. Pedres, vale. Seguim endavant. I Hola! Vale. la buco i cop d'astral. Va, Ja tinc l'estratègia feta. jo per aquí no hi aniria. Vial de sangre, molt bé, donen pocions. Bam, pum, bam, pum. Optional. Cabron, me l'ha esquivat. Sí, aquest per anar primer dia s'ha fotre una patacada amb la d'astral i llavors matar-lo bé. Vale, aquí. I com que s'ha disparat en sentit. Aquests no m'han sentit. No, doncs no, però Segueixen estàvem tot. mirant. No, perquè estava sol i estava esperant els seus tres amics que venien darrere. A veure, què faran aquests? Et veuran? Vale, no ha fet falta que et veiessin, ja els has desitjat tu. A veure, nano. I he mort. Ara, si sabíéssim editar bé, podíem posar aquí el cartell de Brazzers, saps? Perquè vaya follada que t'han M'han cardat, fet un tio. bucac aquí entre quatre. Vestia de noble. Aquí parla molt de vestits i moltes hòsties, l'únic al final d'aquest joc... Pots posar un vestit de noia? Pots travestir-te en el joc o no? Em sembla que no. L'únic que igualment, tio, tots els vestits que et donen aquí pràcticament són una puta merda comparada amb el que tens a bon inici. Ah, bé. Apa, jo ja ho he dit, cadascú ho juga com vol, a mi m'agrada jugar amb dos mans. Però... despullats anem. No, no, es puta. A veure... Vale. Doncs què passa? Que estic acostumat al control del Dark Souls i a més ho combino amb el de Lord of the Fallen i ara estic jugant al Bloodborne. Està bé, Que són tres controls diferents. M'estic fotent un pitxaurio, no? Que em diuen? Així hi ha més possibilitats per morir que em toqui a mi. Bé. Pam, pum. Vale, què farem ara amb aquests? Passen de llarg o no passen de llarg? A por todas. Contra els quatre. Primer esperarem a que passin de llarg i llavors em posaré darrere seu i a veure què passa. Han sentit? Pum. No, no, és que No, vagi sentit no? els que els he cridat jo. Però bueno, el perillós és el que vam escut. Tirats de morts. Bé, He recuperat la meva mort. N'ha estat una mort en va. I mort. Vale. Vial de sang. Vale. Com pots veure, allà encara hi ha gent. Hi ha gent que Tornarem passa. enrere, obrirem aquella porta que abans estava tancada. I anirem a gastar els ecos de sang. No, no es poden gastar els ecos de sang encara perquè no podem pujar de nivell. De moment deixem això obert. I com podeu comprovar, aquí hi ha un amic nostre. Jo crec que aquest personatge és famós. Sí, sí, aquest senyor d'aquí. I em sembla que el deixarem per Ho l'endemà, deixarem? per demà, i a veure si ho podem guanyar demà, amb més calma i tranquil·litat. Moltes gràcies per haver-nos Moltes gràcies. I esperem que us agradi l'aventura i segueu confiant en que fem un bon paper a Bloodborne. Adéu.